Vaig néixer en este carrer. Por lo menos 4 o 5 sexenios hace que estoy a esta calle ya. Pues jo de tota la vida. Vaig néixer al piso que encara vivim. I sempre del primer dia ens vam viure en el carrer, En totes les festes. aunque en aquella època menos, que érem els més joves del carrer, ara som els més abuelos. I, pues la idea va ser un dia que estava a missa i hi havia un guió que havia restaurat una persona del carrer, Mercè la botanera que diem nosaltres, i me va llamar l'atenció i vaig dir, què guió més majo? I li vaig comentar al meu fill, a Hugo, i li vaig dir, Hugo, he vist un guió allí que ha fet Mercè que està molt xulo. I m'ha dit, pues això pot ser una bona idea per començar el sexeni pel carrer. Ja ho preguntaré, ja ho mirarem. Han fet 6 guions, que crec que són els 6 que hi ha. Mira, este año es un poco difícil y más complicado que otros años, porque pasa que tapizamos en ropa y no estábamos enseñadas. S'ha treballat moltes hores. Siempre se paga la novetada, porque si no la sabes siempre te cuesta un poco más y siempre. Pero ahora últimamente ya nos hacía bien la cola de esta de carpintero, nos iba de maravilla, que al principio se pegaba unos dedos enganchados. La veritat és que trobo que aquest any la gent tindrà una mica de sorpresa, perquè fa molts anys que ja vam començar, ja fa molts anys, en escuts i en coses, i poquet a poquet vam anar aprenent i cada vegada vam anar fent cosetes un poquet més complicades. Antes nos gustaba mucho hacer la perspectiva de un cuadro, porque nos gustaba buscar el relieve, buscarlas. Y esto es muy diferente, porque esto es de copiarnos una cosa que ya está hecha. La cosa de risamenta s'ha quedat un poc detrás perquè no hi ha gent per risar. S'han fet uns cordells i això és simplement el paper que gastem per fer dobladeta aixina i talladet per risar-lo. Però ajuntant-ne varios, pues, se fan un cordell. Incluso se han hecho cosas con pipas y se han forrado con papel y se ha hecho un montón de cosas para imitar los guiones. Però no se sap els metres que n'hi ha, moltíssims. Va ser xocant que ara fa 18 anys jo vaig ser enllaç del Gremi del Comerç. I entonces, quan vam eixir el dissabte, l'entrar, no sabíem on posar-nos i només diu, és que no teniu guió, i un canvi va acabar el sexeni i vam dir res. I entonces vam anar mirant i hi havia uns trossos de vestit de reina molt vellets, molt vellets. I vam dir, si de tot això formarem un guió, ja tindríem guió. I així n'ha sigut. I entonces ja tenim el guió i l'hem fet. Ho han fet molt bé, eren molt poqueta gent, però molt ben avinguts. Som una vintena o menys, 14 o 15, treballant, però els pocs que som venim sempre i col·laborem tots, això és l'important. És que la veritat és el que dèiem antes, que ha sigut una unió molt bonica, sí que te veus tots els dies, però en l'excusa de les flors te reunixes, fas algun soparet, tens una altra convivència que durant l'any no la tens. Serà un carrer molt d'església, però és el que en aquest carrer sempre han fet, coses d'església. Serà molt diferent als altres anys, però jo crec que quedarà majo. Dentro de 6 años yo creo que estaremos jubiladas. Ya queríamos estar este año, pero no nos han jubilado aún, a veremos el que viene.